El 8 de juny ve subratllat al calendari cívic com el Dia Mundial dels Oceans i dels Mars i el Dia Internacional del Teixir en Públic, i és per això que la primera reflexió ha d'anar adreçada a la necessitat de salvar el planeta i les seues aigües marines, així com tota la diversitat d'espècies existents al seu interior. En segon lloc, convé no perdre de vista la guerra deslligada ara fa 467 dies a Ucraïna, guerra que no hi ha voluntat humana per parar-la, malgrat l'evident perjuí que provoca l'economia mundial, tot i que sembla que Washington vol tindre l'oportunitat per conservar l'hegemonia. El més greu de tot, segons la meva humil opinió, és que Europa, que es troba a un pas de la recessió, està actuant com a un simple país satèl·lit de la voluntat dels grans i no sap dir la seva opinió sense entrar en contradiccions. Això té molt mala pinta.